Eso que yo le ayudé pequeño, una llevadora del CAP de Paraclaret. I avui us explicaré una mica com estem donant atenció a les dones durant el puerperi. Avui farem un domicili i anirem a veure una dona que ha donat a llum. Normalment aquestes visites les fem aquí a la consulta, però amb la situació que tenim de coronavirus estem donant aquesta atenció al domicili. Normalment fem un primer contacte telefònic per a veure com esteu, si heu arribat a casa ja, i valorem una mica l'estat. Us informem que anirem a casa, que us posarem una bata, una mascareta, també per vosaltres, vale? I una miqueta, unes normes generals, i després anem al domicili. Valorem una miqueta l'estat general de la mare, com es troba, si té una cesària, si ha tingut una ferida, valorem la ferida, o els punts, o el que calgui. Valorem el nadó, també, l'estat general, una mica. Si cal, també fem la prova de taló, si pel que sigui l'alta ha sigut molt precoç de l'hospital. I sobretot valorem la lactància materna, vale? Perquè és molt important durant els primers dies. L'objectiu d'aquesta visita, sobretot, és donar-vos tranquil·litat i confiança en aquest moment, que són difícils per tothom, i continuar una miqueta amb les cures i amb tot el que necessiteu.